Vull dir, no sabem exactament, sabem que en tenim moltes. Quantes? Però... Per donar una xifra. Nosaltres, l'última xifra que vam donar va ser 50.000. Doncs aquestes les tenim ara d'aquí a allà, doncs els acabarem de recomptar. És clar, és molt difícil això. Aquests 50.000 quan eren? Quina data això? No ho recordo com ho vam dir. Abans de l'estiu, fa 5 mesos. Sant Jordi. És una campanya molt seriosa, en el sentit que no és qüestió de fer fotocòpies i que tothom enviï fotocòpies o en línia que s'hi apunti, sinó que cadascú individualment ha d'emplenar una butlleta que té un número concret. I això vol dir que sabem el màxim no pot ser més que el nombre total de butlletes impreses. Però, per tant, el recompte serà relativament fàcil en aquest sentit, que cada butlleta té el seu número individual. Si a més una altra cosa que també m'agradaria dir és que precisament, com deia el Miquel, aquí hi ha un número, perquè això ho pot presentar un ciutadà a nivell individual, és a dir, tu pots trucar al Parlament de Catalunya i li pots dir, miri, jo que soc, poso el meu nom, la Carme Forcadell, i vaig presentar la meva butlleta, que és el número tal, fent-li aquesta pregunta, que em pot contestar? És a dir, aquesta campanya també no és tant una campanya col·lectiva, sinó també una campanya individual, perquè com que hi ha aquest número, cadascú, cada ciutadà o ciutadana de Catalunya pot trucar al seu Parlament i preguntar com està aquesta iniciativa. És a dir, això és molt important, no és tant de molt de nombre, sinó és més de qualitat que de quantitat, per dir-ho d'alguna manera, perquè cadascú pot trucar. I per tant, hem de ser tots molt seriosos i molt curosos a l'hora de lliurar les butlletes, perquè cadascú pot trucar i sap que té el seu número. Per tant, nosaltres es dona aquest requadre, però la persona que l'ha assignada es queda el número per poder precisament fer aquesta consulta.